Adiu, nins i nines, com aneu? Vos vam deixar amb l'endevinalla de la lletra L. Vos la recordi. Uns soldats blanquets em guarden amb una unida presó. Doni bon gust a les coses, però si vull, puc fer por. Sabeu què era? Doncs efectivament, la llengua. Anem ara a veure l'endevinalla de la lletra M. Atents i atentes. Tant serveixi per menjar com serveixi per tocar, com per cridar el vigilant, com per aplaudir un cantant. Sabeu què és? Vos ho repeteixi. Tant serveixi per menjar com serveixi per tocar, com per cridar el vigilant, com per aplaudir un cantant. Sabeu què és? Esperem les vostres respostes. Adiu!